Fixeu-vos quanta porqueria flotant al mar. Tones i tones de deixalles han format aquesta illa de brossa, perduda enmig de l'oceà i que no para de créixer. Estrany, oi? Doncs flipeu, n'hi ha 5 al món. Aquí les teniu. Nosaltres, però, avui us parlem de la més gran de totes, aquesta que hi ha a l'oceà Pacífic. Ja fa 50 anys que s'investiga, però ningú s'esperava que creixés tan de pressa. Ara han saltat les alarmes perquè els experts de la Fundació Ocean Cleanup, que lluita contra la contaminació al mar, s'han adonat que aquesta taca s'ha fet gegant. De fet, és 16 vegades més gran del que es pensaven. Perquè us en feu una idea, aquest país d'aquí és França. Doncs aquesta illa de plàstics ja és tan gran com gairebé 3 vegades França. Impacte, oi? De fet, els experts han necessitat 30 vaixells i 2 avions per poder fer aquest càlcul. Però com és possible, això? Resulta que al món de mitjana tirem a cada minut un camió de deixalles de plàstic al mar, i s'hi poden quedar molts anys. Mireu, una ampolla de plàstic pot trigar uns 500 anys a descompondre's de manera natural. Una bossa de plàstic triga uns 55 anys i un globus, 6 mesos. Als mars i oceans hi ha corrents marins, moviments d'aigua que sempre fan els mateixos recorreguts. Aquests corrents, juntament amb el vent, van arrossegant tota la brossa que troben pel camí i fan que s'acumuli en alguns punts dels oceans. Són les illes de plàstic. L'ONU, una organització molt important, diu que si continuem així, l'any 2050 hi haurà més plàstics que peixos al mar. Ara per ara, els més afectats són els animals que queden enredats o es mengen els plàstics i es posen malalts. Però els experts alerten que els trossets de plàstic més petits fins i tot podrien arribar a la nostra alimentació, i això podria provocar-nos problemes de salut als humans. Serà molt difícil acabar amb aquestes taques de brossa, però segur que si tots hi posem el nostre granet de sorra, ajudarem a fer que el mar estigui més net. I com ho podem fer? Doncs, per exemple, reciclant, assegurant-nos que tots els plàstics que llancem van sempre al contenidor groc. Així, ajudarem a posar fi a imatges tan desastroses com aquestes.